Hola, soc la Mariana i vaig a explicar el llibre de Això és Hollywood. Escriptora Ana García Cineri, il·lustrador Jordi Lavanda, traductora Yolanda López Vivancos, editorial Planeta S.A. 2012, tercera edició, primera publicació al març de 2012, segona publicació al març de 2013. Aquest llibre és de la col·lecció La banda de la Zoe. La banda de la Zoe tracta de 5 amics. La Zoe, que li agrada resoldre misteris amb la banda, en Marc, que li agrada llegir llibres, l'Àlex, que li agrada la tecnologia, la Liseta, que li agrada la moda, i la Kira, que és una gossa molt llesta. Als 5 li passen aventures molt xules. Aquest llibre tracta que una persona de la banda es marxa i tots tenen de recuperar-la. Per això tenen d'anar a Hollywood. Allà passen coses molt rares i molt xules. M'ha agradat moltíssim perquè passen coses superxules i cada vegada que ho llegeixes pot ser una cosa més. A mi m'ha agradat molt i aquesta col·lecció ja té molts llibres. La meva nota és un 9,5. Ho recomano per a lectors de més de 10 anys perquè és això, i també a lectors que li agraden molt el misteri i l'aventura. Moltes gràcies.